Tot i la davallada de vots en les darreres eleccions, el Partit Popular d'Eivissa no vol sentir parlar ni de blocs ni de pactes. Avui han presentat la seva campanya de solucions blaves, que afirmen cercarà la proximitat amb els ciutadans i que situa l'opció popular com un vot en clau de futur. Nosaltres el que anem és a parlar amb els ciutadans, a pactar amb els ciutadans i estar amb els ciutadans. És a dir, ja no és qüestió ni de sigles, ni d'un partit, ni d'un altre partit. És a dir, nosaltres tenim propostes damunt la taula i el que volem és dur endavant aquestes propostes, aquestes solucions blaves a problemes que han creat en els radicalismes d'esquerra que estan governant avui per avui.